Avui estem convocant aquesta roda de premsa per donar a conèixer la campanya Destapem l'obra social. La Caixa ens vol fer fora de casa. L'objectiu d'aquesta campanya és doble, no? És d'una banda donar a conèixer les situacions que estan patint més de 2.000 llogateres en 37 promocions arreu del territori català, i d'altra banda també exposar el funcionament de les polítiques de promoció d'habitatge protegit i com la Caixa i altres bancs i altres promotores s'han beneficiat i s'han lucrat d'un habitatge que en teoria tenia finalitats socials. Avui parlarà en primer lloc la Belén com a llogatera de la Caixa, després parlarà la Marina com a part de l'Assemblea de Drets Socials del Garraf, no? La Joana, perdoneu. I després parlarà el Carles Badenes, economista i afiliat del sindicat, sobretot per presentar un informe sobre la situació de l'habitatge de protecció oficial a Catalunya amb un focus específic en la Caixa, i després faré jo una intervenció com a portaveu del sindicat de llogateres. Doncs, Belén, si vols. Bon dia a tothom. El primer vull fer una anotació, perquè avui aquí estem reivindicant una cosa de totes les llogateres de Catalunya, però sé que això és en àmbit nacional, llavors ho explicaré en castellà perquè arribi a tot arreu. ¿Vale? Mi nombre es Belén, yo vivo en la promoción que está en Salou, en Prius, en Tarragona. Soy una de las personas que está afectada. En mi promoción somos 2 bloques de 80 pisos, que ahora mismo solamente quedamos 66 vecinos, 24 pisos están cerrados a cal y canto. 10 de ellos se han ido por su propia voluntad porque no quieren llegar al extremo de pasar este mal trago, y 13 de ellos se han ido porque ya se les han notificado que se les acaba el contrato en unos meses y han cogido y se han marchado. Tengo 4 vecinos que están fuera de contrato, que a los 4 les ha llegado la demanda judicial conforme están fuera de contrato y están denunciados por impago, que eso es mentira, están pagando cada mes su alquiler en una cuenta bancaria. Una de estas vecinas ha recibido el desahucio para el día 3 de abril. Nosotros, cuando nos enteramos de todo esto, empezamos a movilizarnos y a preguntar a ver qué estaba pasando. Estuvimos pidiendo ayuda al ayuntamiento y luego nos dimos cuenta pues, que no éramos los únicos, que había muchas promociones que estaban igual. Entonces, la mayoría de las inquilinas de la obra social de la Caixa, en el momento en que alquilamos nosotros los pisos, nos prometieron de que sería un alquiler asequible para mucho tiempo, con el tiempo que se podría comprar, y resulta que todo esto pues no es verdad, ¿no? Pues todo es mentira. La realidad es que, como decimos en la sublema de nuestra campaña, la Caixa nos quiere echar de nuestras casas, y en este problema con el que estamos viviendo las inquilinas de más de 2.500 pisos vinculados a la obra social La Caixa en Cataluña, estas expulsiones tienen varias caras y no expresan igualmente en todas las promociones, cada una hace una cosa diferente. No nos renuevan los contratos de alquiler cuando finalizan y nos expulsan de los pisos, y a la mayoría nos devuelven las fianzas. Si no nos vamos porque no queremos o no tenemos alternativa, nos denuncian por desahuciarnos. Los precios del alquiler son difícilmente asumibles, equiparables a precios del mercado en muchos casos, y sufrimos subidas abusivas utilizando diversas fórmulas para esquivar los precios que están regulados. Nuestros contratos están llenos de cláusulas abusivas, como la exención de todas las obligaciones legales y de mantenimiento en la propiedad, e intimatorias como la amenaza de triplicarnos la renta cuando acabe el contrato. La propiedad no se hace cargo de la obligación del mantenimiento, es obsoleto, las zonas comunes están abandonadas, la calidad de los materiales utilizados son de baja calidad, y esto provoca incidencias y muchos accidentes. Acoso a las inquilinas a través de vigilancia privada, empresas subcontratadas que nos amenazan telefónicamente y presencialmente, y aplicando de un régimen interno de convivencia de tipo feudal que, entre otras cosas, prohíben el derecho de reunión. Como comprenderán, esta situación es totalmente insostenible,
Por ello, aparte de organizarnos como hemos estado haciendo desde el primer día, hemos intentado contactar con la Caixa tanto de forma individual como colectiva a través de las instituciones municipales. La Caixa se niega a resolver esta situación y utiliza una serie de intermediarios para no comunicarse con nosotros directamente y ser clara con sus intenciones. Por este motivo, no nos ha quedado otra opción que lanzar esta campaña conjunta y coordinada para exigirle a Inmocriteria que resuelva las problemáticas expuestas y que podamos quedarnos viviendo en casa tranquilamente. Las reivindicaciones colectivas de la campaña hacia la Caixa son las siguientes: paralización inmediata de todos los procesos judiciales y sentencias del desahucio de viviendas de la Caixa. Renovación automática de los contratos de alquiler por una duración mínima de 7 años, como estipula la LAU, a un precio máximo del 30% de la renta disponible y sin artículos legales ni cláusulas abusivas. Aplicación de la Ley 1/2022 por los supuestos de exclusión residencial de los inquilinos de la Caixa, aunque no se encuentren obligada a ofrecer alquileres sociales por la exención legal como tenedor de vivienda de protección oficial. Ofertar a todas las inquilinas expulsadas de los pisos que vuelvan a sus casas. Cesión en forma de convenios municipales de los pisos vacíos para paliar los graves problemas del acceso de vivienda que vivimos en Cataluña porque no hay alquiler. Plan de inversiones para mantenimiento en condiciones dignas de habilidad y salubridad de las viviendas y zonas comunes de las promociones de la Caixa. Reconocimiento del derecho de asociación y negociación de las inquilinas de la Caixa. En resumen, que reclamamos a la Caixa que se comprometa a mantener la función social de la vivienda de protección oficial. Hoy nos presentamos aquí públicamente pero la campaña que lanzamos acaba de empezar. Somos cientos de vecinas dispuestas a defender nuestros hogares. Estamos organizados con el Sindicato de Llogaters y contamos con el apoyo de Patx y a otras entidades que defienden los derechos sociales. Y advertimos a la Caixa, y muy especialmente al señor Isidre Feiner Casas, presidente de Criteria Caixa, que estáis a tiempo de evitar un conflicto social con cientos de inquilinas y el conjunto de la sociedad catalana. Abrid una mesa de negociación colectiva con nosotros para resolver los problemas expuestos. Destapen la obra social no será solo una campaña de denuncia pública, será fundamentalmente una campaña de protesta social y colectiva para forzar a la Caixa a modificar su política de especulación sobre nuestras casas. Si no nos dejáis dormir, nosotros tampoco os vamos a dejar dormir a vosotros. En este sentido, desarrollaremos iniciativas tanto en el ángulo legal y jurídico, como en el ámbito institucional y político que movilizaciones y acciones. Muchas gracias. Molt bon dia a totes i gràcies per venir. Avui l'Assemblea pels Drets Socials del Garraf som aquí per anunciar que el diumenge 15 d'abril a 2:15 convoquem manifestació a la plaça Eduard Maristany de Sitges sota el lema La Caixa o la vida, per uns habitatges de protecció oficial sense abusos ni especulació. Experts i polítics afirmen que promoure habitatge públic moderarà el preu del lloguer privat i resoldrà els problemes d'habitatge. Però la realitat és l'oposada. L'abús i l'especulació del mercat de lloguer contagien un model de lloguer públic dissenyat per fomentar el lucre i les llogateres de l'obra social La Caixa ho sabem. CaixaBank, amb 3.145 milions d'euros de beneficis el 2022, és propietari de més de 2.500 pisos d'habitatge de protecció oficial a Catalunya. Ara ens organitzem per exigir que finalitzin els desnonaments, s'elaborin contractes no abusius i a preus socials, s'utilitzin els pisos públics buits i s'inverteixi en el manteniment dels blocs. El mercat d'habitatge està desbocat. Compra o lloguer, públic o privat. El preu del lloguer ha crescut un 32,3% a Catalunya des del 2016. La bombolla iniciada a Barcelona s'ha estès com una taca d'oli, provocant un desplaçament forçat cap a perifèries, com la comarca del Garraf. La punta de llança dels beneficis rendistes són els fons d'inversió estrangers i la seva aparició en zones turístiques del nostre territori ha creat una situació insuportable. En un any,
el lloguer ha augmentat un 31% a Sant Pere de Ribes i un 23% a Sitges, convertint-se en el 9è municipi català més car per llogar. L'explotació que vivim les llogateres s'agreuja per l'empobriment que patim com a treballadores i classes populars. El 2022 el cost dels aliments ha pujat un 14% i el del gas i llum un 22%, però l'augment salarial és menor al 3%. En canvi, el benefici de grans empreses ha crescut un 85%. Pandèmia, guerra, crisi ecològica, inflació... Ja n'hi ha prou, que la crisi la paguin els rics. Per tots aquests motius, el 15 d'abril ens manifestarem pels carrers de Sitges. Reivindicarem que CaixaBank compleixi amb la funció social dels habitatges de protecció oficial i enfront les agressions en el mercat de lloguer i l'encariment de la vida, reclamarem un model de lloguer públic al servei de la classe treballadora i no del benefici capitalista. Us hi esperem a totes. A continuació us deixo amb en Carles, que presentarà les conclusions preliminars de l'informe Com funciona l'habitatge de protecció oficial i balanç de comptes de la Caixa. Moltes gràcies. Gràcies. Bon dia. Se sent bé? No se pot sentir bé, si no està engegat. Bon dia, el meu nom és Carles i presentaré les conclusions preliminars de la feina d'investigació que m'està fent l'equip que ha estat treballant amb els comptes relacionats amb aquestes promocions d'habitatge de protecció oficial i especialment, o en gran part també, amb els recursos públics que s'han canalitzat cap a aquestes promocions. En primer lloc, una mica de context. Sabem que en el procés de reestructuració bancària després de la crisi, a l'any 2011, el que era la Caixa deixa de ser una caixa d'estalvis, transfereix el seu negoci bancari a CaixaBank i poc després dissol una de les empreses que havia tingut un paper central en aquest conjunt de promocions d'habitatge de protecció oficial, que era Arrendament Immobiliari Assequible SL. A poc, tots els actius del que era l'antiga obra social són transferits a Immocriteria Caixa SL i a Building Center. I a més, després, amb la fusió amb Bankia, especialment a partir del 2021, diguem, les pressions especulatives sobre aquests habitatges de protecció oficial comencen a agreujar-se molt. Nosaltres, entre altres coses, en aquesta campanya destapem l'obra social perquè, entre altres coses, volem fer visibles alguns dels números darrere la suposada promoció altruista d'habitatges de protecció oficial que, com veurem, ha sigut un negoci més que lucratiu. De moment el que podem presentar són alguns resultats preliminars, però la tasca de recerca continua i la premsa que esteu presents haureu rebut un dossier on es detallen una mica més alguns dels resultats que ara vaig a resumir. En primer lloc, volíem destacar que Foment Immobiliari Assequible, que avui seria Immocriteria, ha rebut a Catalunya, en el marc dels plans d'habitatge del 2002-2005 fins al 2009-2012, ha rebut almenys una subvenció directa d'almenys 25 milions d'euros per a la promoció d'habitatge de protecció oficial. Per tant, 25 milions d'euros públics que va rebre una de les empreses de l'entramat de la Caixa per aquesta tasca de promoció d'habitatge de protecció oficial. A banda d'això, la Caixa, pel fet de prestar a la seva pròpia promotora, una promotora que formava part del seu propi entramat, rebia subvencions que variaven en funció de quin plan d'habitatge estem parlant, però que estaven al voltant dels 200 euros per cada 10.000 euros de préstec, és a dir, al voltant entre l'1,7 i el 2,8% de subvenció pels préstecs. Això implica que, a partir de la crisi, no només és una subvenció molt quantiosa per prestar-se a ella mateixa, per prestar a una de les empreses del grup, sinó que, a partir de la crisi, aquesta subvenció seria més alta, a partir, sobretot del 2009, seria més alta que l'Euríbor, és a dir,
l'interès al que es finançava, al que es podia finançar la Caixa en el mercat interbancari, és a dir, el cost, el que li costava a la Caixa demanar prestat a altres bancs, era cobert i superat per les subvencions públiques a aquests préstecs, deixant de banda les subvencions directes a la promoció. I sabem que l'Euríbor, a més, és l'índex de referència per al mercat hipotecari. Això vol dir que aquests préstecs per a la promoció d'habitatge de protecció oficial de la seva pròpia promotora eren subvencionats a partir del 2009 per una quantia superior, o sigui, eren potencialment més rendibles que el mateix negoci, la mateixa activitat hipotecària en aquells anys. A banda d'això, aquests habitatges de protecció oficial, com bé saben molts dels llogaters i llogateres que estan aquí, per suposat la Caixa cobrava un lloguer i la nostra estimació és que la Caixa ha rebut al voltant de 150, un mínim de 150 milions d'euros de rendes en lloguers en aquest temps per les promocions dintre d'aquests plans. Per tant, 150 milions d'euros que ha rebut també en lloguers. Nosaltres hem tractat de traslladar això a partir d'estimacions, no tenim tota la informació perquè no tota és accessible, però amb la feina de les veïnes i a través també dels mecanismes de transparència hem tractat de concretar-ho en algunes promocions concretes. En concret, en el dossier que us hem fet arribar, parlem de les dades referides a promocions de Sitges, de Cornellà i de Salou. Estem treballant en algunes altres. I el que veiem és que amb aquestes subvencions directes a la promoció, amb aquestes ajudes al crèdit, més les rendes dels lloguers, els costos d'inversió estarien ja, en 10 anys, estarien completament o pràcticament del tot amortitzats. Això ens porta a una sèrie de conclusions. En primer lloc, que durant aquests plans d'habitatge que hem esmentat, 2002, 2005, 2005-2008 i 2009-2012, les diferents escales de govern van canalitzar ajudes milionàries cap a la Caixa i el seu entramat a canvi d'aquesta promoció de centenars d'habitatges de protecció oficial en lloguer. Van canalitzar centenars de recursos públics per a que la Caixa complís aquesta funció. N'he comentat alguns dels mecanismes, però això caldria afegir la cessió de terrenys en molts casos. Alguns els hem pogut constatar a través de l'estudi dels documents dels convenis. La cessió de terrenys en condicions molt favorables, terrenys municipals normalment, els que caldria afegir en molts casos a nivell municipal beneficis fiscals, com poden ser bonificacions en la quota de l'IBI. Per tant, canalització de recursos en subvencions directes, en subsidis als préstecs, en alguns casos en terrenys cedits en condicions favorables i en beneficis fiscals, per part de totes les escales de govern. Aquestes subvencions més la tasca, diguem, o sigui, el que han pagat les veïnes llogateres han cobert, si no tota, nosaltres per ser prudents no direm tota, però en gran mesura han cobert les inversions realitzades per la Caixa i han permès que en 10 anys, que és quan es completava, quan s'acabava la protecció oficial completa per a la majoria d'aquests habitatges, el negoci, la inversió estigui amortitzada. Per tant, si bé sabem que legalment ara mateix es permet, ho poden fer, no hi ha motius econòmics per a que la Caixa tracti, no obeeix ni a costos ni a una necessitat d'amortitzar inversions que ja estan amortitzades en gran part amb recursos públics, per tant no hi ha una justificació econòmica darrere de les pujades de lloguer que es volen fer als veïns o darrere de les expulsions per atraure al mercat amb lloguers superiors. Això és una primera constatació, no hi ha una justificació econòmica perquè ja s'ha cobert, si no tot, en gran mesura aquestes inversions i si no s'ha cobert, s'acabarà de cobrir en molt poc de temps. Estan amortitzades. Però a més d'això, també volem denunciar que aquest és un model fracassat. Fracassat si entenem que el seu objectiu era aconseguir o assegurar habitatge de protecció oficial perdurable, estable en el temps, de garantir l'accessibilitat en el temps a l'habitatge per a contribuir a resoldre un problema que sabem que és molt greu. Del que s'ha tractat és d'una transferència massiva de recursos públics al sector financer i, en aquest cas, a la Caixa, que no només li han permet obtenir quantiosos beneficis, sinó ampliar molt substancialment el que és la seva cartera d'actius immobiliaris. Per tant, hem estat destinant durant 10 anys recursos a que ara un banc, com és CaixaBank, pugui tenir un parc immobiliari més gran, molt més ampli,
en la gestió del qual es vol deslligar de les consideracions socials i d'accessibilitat que van justificar aquestes subvencions. Per tant, avui venim també a denunciar això, que és un motiu més pel qual cridem als veïns i a tota la ciutadania a mobilitzar-se i a donar suport a la nostra lluita i res més, dono pas a la Carme Arcarazo, portaveu del Sindicat de Llogateres de Catalunya. Des de l'any 1952, a l'estat espanyol s'han construït més de 6 milions d'habitatges, 6,8 concretament, amb suport públic. Això representa un 35% del parc d'habitatge habitual. És a dir, que si aquest habitatge que s'ha construït amb suport públic hagués seguit sent públic, ara mateix tindríem uns dels parcs. Però ara mateix ens trobem que tenim un dels més petits, no? Tenim el raquític nombre d'un 2% d'habitatge públic o protegit. Això, com hem arribat aquí? Bé, com bé s'ha explicat, arribem aquí gràcies a un procés de liberalització i de privatització on, tot i que els recursos que fan possible aquest tipus de promocions són públics, al cap de pocs anys aquests habitatges passen a ser privats, no? O passen a tots els criteris que protegeixen el seu preu es liberalitzen. Per tant, no és només un tema de la Caixa, no és que la Caixa estigui fent coses fora de la norma, sinó que la norma bàsicament fomenta aquest tipus d'actuacions especulatives basades en fons públics, no? Ahir sentíem com 3/4 parts de l'habitatge protegit a la demarcació de Barcelona perdran la seva qualificació d'habitatge protegit abans de l'any 2040. Llavors, un cop més, veiem que habitatge que ha estat construït gràcies a fons públics i que hauria de tenir finalitats socials, perquè com que no tenim lleis garantistes, al cap de pocs anys es liberalitzen i tenen usos especulatius. I llavors jo crec que això, no em vull enrotllar en aquest punt, però això, si mirem al llarg de la història d'aquest país, el que veurem és que s'ha construït habitatge protegit no per garantir el dret a l'habitatge, sinó com a mesura econòmica, no? Als anys 50-60 es comença a construir habitatge protegit. Per què? Per atraure la gent a que sigui propietària, no? Per atraure'ls de la societat de propietaris. Es construeix molt habitatge protegit perquè la gent esdevingui propietària. Al cap d'uns anys aquest mercat es liberalitza per forçar que la gent se'n vagi de l'habitatge protegit al mercat privat i llavors, des de llavors, s'ha fet servir l'habitatge protegit com a mesura anticíclica i de foment de l'economia del totxo quan l'economia anava baldada. I per tant, avui també som aquí per denunciar que aquest és un model fallit, és a dir, que l'habitatge públic i l'habitatge protegit ha de tenir una funció social pel que fa a l'habitatge i no ha de ser un instrument per enfortir altres coses que no estan sortint bé a l'economia, no? Llavors, què ha de canviar concretament? Bé, el que estem demanant és que l'habitatge protegit sigui de lloguer a perpetuïtat. És a dir, ara mateix, avui en dia, encara s'està fent habitatge protegit de venda. L'àrea metropolitana segueix fent habitatge protegit de venda. Què vol dir això? Que al cap de pocs anys, habitatge que s'ha construït gràcies a l'esforç de tothom, de tots els ciutadans, esdevé privatitzat. I d'altra banda, també demanem que sigui de lloguer i a perpetuïtat, és a dir, que al cap de 30 anys, com per exemple ara demana la llei d'habitatge, es pot liberalitzar, no? I ho torno a posar de relleu perquè ara mateix s'està negociant una llei que en teoria hauria de resoldre el sistema fallit d'habitatge en aquest país i és una llei que un cop més diu que al cap de 30 anys habitatge que ha estat construït amb fons i beneficis públics es pot desprotegir sense cap mena de justificació. En segon lloc, que el sòl públic on es desenvolupin les promocions ha de romandre en propietat pública municipal. El que no pot ser és que es cedeixi sòl públic a la Caixa, que la Caixa faci unes promocions en gran part subvencionades amb diners públics i que després el sòl esdevingui privat. És a dir, hem de garantir que el sòl segueixi sent públic. I després, també, en tercer lloc, volem afegir unes mesures que ens semblen molt de mínims. És a dir, que en els contractes no hi hagi clàusules abusives, que els contractes siguin renovables automàticament,
o siguin de caràcter indefinit. Nosaltres pensem que realment tots els contractes de lloguer haurien de ser renovables automàticament, a no ser que una de les parts l'incompleixi, però és que a sobre, si estem parlant d'habitatge que ha estat construït amb diners públics, no podem entendre com això no és una de les condicions principals a l'hora de gestionar aquest tipus d'habitatge. I d'altra banda, que reconegui el dret de les persones llogateres a organitzar-se en associacions llogateres i el dret a la negociació col·lectiva. La Caixa no es pot seguir negant a negociar col·lectivament amb els seus veïns quan, en teoria, estem parlant d'una obra social. I, per acabar, també exigim que s'obri un registre públic únic de promocions HPO. És a dir, estem parlant d'una qüestió de transparència, no? Necessitem que hi hagi un registre que expliqui quines són les característiques de les promocions, quants habitatges hi ha, qui és la propietat, qui els gestiona, on estan ubicats, quines subvencions han rebut, quins préstecs han rebut, quines desgravacions fiscals s'han beneficiat. O sigui, no pot ser que tinguem habitatge que es construeixi amb diners públics que no tingui els mateixos estàndards de referència que qualsevol altra actuació pública. Llavors, ja per tancar, volem donar un triple missatge. Primer de tot, a CaixaBank ha d'exposar els comptes de l'entramat CaixaBank en relació a l'habitatge que gestionava l'obra social La Caixa. I en segon lloc, CaixaBank s'ha de seure amb el sindicat de llogateres i amb totes les veïnes que estan organitzades i ha d'obrir una negociació col·lectiva. D'altra banda, els poders públics els hem de demanar que estudiïn minuciosament aquestes operacions. És a dir, el que ha passat en aquest país és un escàndol i no pot ser que es segueixi fent així en el futur, però és que també hem de mirar el passat, com ha anat, i també ells han de rendir comptes. I per últim, avui també volem aprofitar aquesta roda de premsa per animar a tots els llogaters de CaixaBank a sumar-se a la campanya Destapem l'obra social. Sabem que l'única manera que tenim de guanyar, l'única manera que tenim de quedar-nos a casa nostra, de que la Caixa no ens faci fora i també de revertir aquest model que és completament fallit, és organitzant-nos i aconseguint realment aquesta negociació col·lectiva que si seguim així segur que ho farem. Moltes gràcies. La promoció es va donar el 2009 i eren 10 anys. El que passa que s'han passat perquè van passar la pandèmia, llavors aquests 2 anys s'han perdut. Van començar pagant 350, 340, és que cadascú pagava una cosa diferent. Ara mateix, en el rebut posa que és el que és el lloguer, posa IBI, posa el pàrquing i posa el manteniment de la comunitat i un seguro. I després, a part, cada any te passen un rebut a part on també te cobren un altre manteniment que no s'ha sobrepassat de tot l'any. Jo ara, per exemple, estic pagant 379. Sí, ara mateix. I porto 3 anys i mig. Vaig començar jo al 2019. No, el que se l'acaba no li demanen res, que se'n vagi ni punt. Sí, no li donen ninguna opció, ninguna. No. Ens van passar un mail i que ens van oferir la venda de les pisos, però bueno, la venda li van dir que se'ls quedessin perquè era vergonyós el que demanaven. Són apartaments de 52 metres quadrats i estan demanant 137.000 euros, el més barat. Llavors, conectado jamás en la vida. Ellos sé que tuvieron subvenciones también, pero sé que en todas las promociones ninguna funciona. Nos podíamos haber ahorrado todos un dinero y hoy por hoy, como está el tema, hoy nos hubiera ido de maravilla y no han funcionado nunca. Al contrario, están todas rotas, mordidas por ratas, o sea, es un escándalo, vamos. Sí, estamos en casa y escuchamos los ratones correr por todas las paredes. Nosaltres a Salou tenim el Port Aventura al costat, allà és tota... la població és només vacacional, el lloguer que hi ha només és vacacional i nosaltres pensem que volen fer això amb els apartaments nostres, posar-les per cobrar un lloguer vacacional.
no sabem el que... Nosaltres, els pisos que estan tancats, els baixos tenen posades plaques per tot arreu, que de fora es veu molt lleig, tenen alarma dintre i la porta d'ocupar. Hi ha diferents graus de protecció, o sigui, hi ha diferents casos perquè estan acollits a diferents plans i perquè el temps transcorregut, que és el que compta al final, és diferent, i també perquè la protecció oficial té com diferents caducitats. Una cosa és el lloguer i una altra és, per exemple, fins a quin moment es pot vendre en preu regulat. Per tant, no podem donar una resposta, primera perquè tampoc sabem la intenció de la Caixa en cada cas. No? El que sí que sabem, parlant amb els veïns, és que varia bastant en funció del que consideren més convenient en cada localitat i de les característiques del pis. En alguns llocs sí que s'han intentat vendre a veïns que els estaven ocupant, en altres llocs s'ha pujat lloguer, en altres llocs simplement s'estan buidant, s'estan expulsant veïns i no sabem si entraran al mercat com a venda o com a lloguer, diguem, no? Pujant lloguer. Però quan s'ha acabat la protecció oficial, la protecció oficial de lloguer, el que veiem és que o s'ha intentat pujar el lloguer als que l'habitaven o moltes vegades el que s'ha fet és simplement donar per acabats els contractes i a partir d'allà hem d'anar fent el seguiment de què és el que es va fent en aquests pisos que es buiden. Però no sabem segur si es destinaran al mercat de lloguer o a la venda, depèn. Sí, però clar, no et puc donar una resposta única per a tots perquè varia en funció de... Al Vendrell, per exemple, s'estan venent. Nosaltres, gran part de la informació que reunim, en parlem de reunir a partir del que ens informen les veïnes, no? I del treball que fem, diguem, allà mateix. Clar, la primera fase seria la de protecció... Ara no sé si s'està sentint per aquí. Sí? La de protecció oficial, diguem, total, perquè pensem que es tracta d'habitatges que, en principi, almenys en primera instància, estan destinats al lloguer, no? I, per tant, la protecció oficial el que regula és el lloguer i la venda, no? En els primers anys, i això ja dic, depèn del pla i depèn de cada promoció, però normalment sol estar al voltant dels 10-15, està entre els 10-15 anys, el que regula és el preu de lloguer i el preu i condicions de venda. A partir de que s'acaba la protecció completa, les condicions el preu de venda segueix estant regulat amb uns paràmetres, però el lloguer ja no. Jo tinc de 90. De 90 anys estaran a Salou. El que la gent també me pregunta és, per exemple, que ara allà les tenen posades en immobiliàries les ventes dels apartaments. Llavors, ara qui el compri, què passa? Que és un particular normal? Té alguna condició? Aquests preus, aquests pisos, és el que me pregunta molta gent. O sigui, jo sé que al darrere nostre tenim uns altres també que són de VPO, però si els venen no poden vendre'ls després de 10 anys i només és per viure de primera residència i no el poden llogar. Llavors, els nostres tampoc el poden llogar, o no? Com funciona? Ara no entès la pregunta, però... O sigui, els nostres pisos, si ara marxem tothom, què faran? Llogar-los? Depèn. És que, a veure, un segon. Hi ha dues fases al nivell de protecció, no? La primera, que pot ser entre 10 i 25 anys, i la segona, que pot ser entre 30 i 90 anys, comptant des de l'inici de la promoció. Llavors, abans el que demanàvem del registre públic de les situacions dels BPOs, o sigui, dels HPOs, no és una tonteria, és perquè realment no pot ser que sigui tan difícil, inclús per una persona llogatera d'un propi bloc, saber quin és el destí, la situació i com s'ha generat tot aquest immoble. Per tant, aquesta raó de transparència és, a nivell pràctic, té tot el sentit, perquè com pot ser que una llogatera no tingui ni idea de quin serà el destí del seu pis quan la facin fora i qui el podrà comprar i qui no. I això ho poden fer les administracions públiques, perquè les administracions públiques i la Generalitat, en aquest cas, té tota aquesta informació pels plans d'habitatge. És a dir, per acreditar un HPO en un pla d'habitatge, tenen tota aquesta documentació i, per tant, no s'entén que no hi hagi cap mena de tràmit de transparència. Nosaltres directament amb la Caixa no hem parlat només amb el gestor que tenim en cada promoció, i el gestor diu que això ho ha decidit la Caixa i no es diu res més. Llavors, nosaltres sabem que l'Ajuntament ens diu que sí que ha parlat amb la Caixa,
van demanar sentar-nos amb ells, que és allà a l'Ajuntament, i va dir que no, rotundament que no, presencialment no vol parlar amb ningú. No sé si amb ells han sigut presencial o només han parlat per telèfon, això no ho sé, perquè tampoc no ho han dit. No, és que no volen res, no volen posar-se davant de ningú, és que no saben res més amb la Caixa. Bueno, és que n'hi ha. No, se sent ara? No, nosaltres ara de moment no tenim via de comunicació amb la Caixa, a més sabem que des de les promocions, com deia la Belén abans, aquesta problemàtica s'està donant en altres llocs. Sabem també que, per exemple, des de les promocions d'altres indrets, com pugui ser a Madrid, que s'han tractat d'organitzar, han tractat d'establir contacte. De moment nosaltres no tenim una via de contacte oberta amb Immocriteri a la Caixa i esperem que la pressió social i la mobilització que estem organitzant per a les properes setmanes i mesos serveixi per a obrir una via de diàleg i de negociació directa amb la Caixa.